En el curs 2023-2024, la Universitat Jaume I ha mantingut una posició destacada en els rànquings nacionals i internacionals. Això ha estat possible gràcies als avanços en docència, investigació, transferència, internacionalització i compromís social i territorial. L'UGI compta amb un pressupost de 145,2 milions d'euros per a prestar el Servei Públic d'Educació Superior i Investigació que demanda la societat i per a atendre les necessitats d'una comunitat universitària dinàmica i emprenedora. L'any acadèmic es va inaugurar amb una lliçó sobre salut mental a càrrec de la professora Azucena García Palacios, un curs on es va investir Santos Zunzunegui com a nou doctor honoris causa per l'UGI. En el seu 33 aniversari es va lliurar la medalla de la Universitat a Joan Manuel Serrat per la defensa dels valors democràtics i per la reivindicació de la llengua i la cultura. L'UGI també va atorgar les distincions extraordinàries a José María Arquimbau, al Centre Dona 24 Hores i al Banc d'Aliments de Castelló. Pel que fa a l'estudiantat, l'UGI ha fet un gran esforç per a garantir les pràctiques acadèmiques externes davant el canvi legislatiu. A més, s'ha dissenyat un nou portal web de beques i ajudes i s'ha treballat en l'elaboració del primer pla d'ocupabilitat i emprenedoria, amb la participació del Consell de l'Estudiantat. En relació al personal tècnic, de gestió i d'administració i serveis, s'han consolidat 38 places, cosa que situa la temporalitat per baix del 8%. S'ha aprovat el Pla d'Ordenació dels Recursos Humans que facilita un millor ajust a les necessitats actuals i prepara la universitat per afrontar els reptes del futur. Respecte al personal docent i investigador, en el procés d'adaptació a la LOSU, s'han aprovat el reglament de selecció del PDI i un nou sistema de dedicacions docents i suport a les activitats d'investigació i d'innovació i transferència. El desplegament del primer pla UGI de salut integral s'orienta al benestar i la millora dels estils de vida de la comunitat universitària. La voluntat de dissenyar una oferta acadèmica atractiva, adaptada a les demandes socials i que responga a una universitat per a totes les edats, s'ha traduït en una modificació profunda per al pròxim curs dels plans d'estudi de 9 graus, de 10 màsters universitaris i d'un programa de doctorat. També en l'aposta per la formació dual com a forma d'estretir el vincle amb el teixit productiu. A més, en l'ampliació de l'oferta de formació permanent, amb la consolidació de les microcredencials que suposen ja el 20% del total d'aquesta oferta. Igualment, s'ha reforçat la formació en competències transversals de l'estudiantat de grau amb la creació del portal web UGI ProSkills. Una altra fita ha estat la verificació del nou grau en màrqueting que s'implanta en aquest curs 2024-2025. D'altra banda, es consolida la Universitat per a Majors, que ha complit 25 anys i ha batut rècord d'alumnat. Durant el curs 2023-2024, s'ha iniciat el desplegament del nou pla de formació docent del professorat i s'ha avançat en el projecte ProDigital, una iniciativa per a millorar la competència digital de la comunitat universitària. L'estratègia per a estimular l'activitat investigadora i d'innovació i garantir la millora contínua s'articula d'acord amb el Segell Europeu de Qualitat en la Recerca. En aquest àmbit, durant el curs 2023-2024 s'han realitzat diverses accions. Així, a través d'un nou marc normatiu, s'ha reconegut el paper de grups i institut d'investigació actius en valorització i transferència de coneixement. Paral·lelament, el Pla de Promoció de la Investigació incorpora novetats per a reforçar la generació de coneixement científic, la transferència de tecnologia i la innovació. Dins de l'àmbit de les bones pràctiques i la investigació responsable, l'UGI ha sigut una de les primeres universitats públiques espanyoles a aprovar el Pla d'Acció en Ciència Oberta i el Pla d'Acció COARA per a millorar la qualitat, l'execució i l'impacte de la seva investigació. L'UGI compta amb 212 projectes d'investigació i innovació actius per un valor de 26 milions d'euros, la qual cosa suposa el rècord de finançament des de la creació de la universitat.
Bona part d'aquest èxit correspon als 11,8 milions captats en noves convocatòries competitives en 2023. D'aquesta inversió global destaca tant la participació en el programa Marc Horizó Europa com la confiança del teixit productiu que ha contractat serveis d'investigació, desenvolupament i innovació de l'UGI per un import de 6,6 milions. En el seu desè aniversari, l'Escola de Doctorat s'ha consolidat com a centre de referència per a la formació del nou personal investigador. L'impuls a l'emprenedoria i a la innovació ha sigut un altre eix estratègic d'aquest curs, principalment a través de la càtedra INCREA i d'Espaitec, el parc científic i tecnològic de la Universitat Jaume I. En la tercera edició del programa UGILAB Innovació, 150 estudiants integrats en 6 equips han participat amb els seus prototips en diverses competicions nacionals i internacionals orientades a la innovació. Durant aquest curs, s'han llançat noves edicions dels programes UGI Startup i UGI Challenge Innovació, així com diverses convocatòries d'ajudes orientades a incentivar la creativitat i la promoció de noves empreses. A més, s'ha construït un nou demostrador a Espaitec, desenvolupat per l'Institut Universitari de Materials Avançats, que permet produir i emmagatzemar hidrogen verd per a generar energia. L'any 2023 s'han creat dues empreses basades en resultats d'investigació i s'han protegit 12 patents. Així mateix, s'ha continuat amb el suport a la divulgació científica, amb programes referents com Firuji Ciència i Science GTS, a més del projecte de ciència ciutadana Micromón UGI. L'UGI continua afirmant el seu posicionament a Europa amb la participació en el Consorci d'Universitats EDUC, European Digital University. En aquest projecte, s'ha iniciat la creació d'un campus virtual de l'Aliança que permeta nous escenaris d'aprenentatge i mobilitat internacional. Aquest curs també s'ha consolidat l'aposta per l'Amèrica Llatina amb la signatura d'acords amb institucions educatives superiors de Mèxic. La Universitat Jaume I té signats 710 convenis de mobilitat internacional, una experiència que enriqueix la formació personal i acadèmica de l'estudiantat. En el vessant territorial, el programa Campus Obert i el programa d'extensió universitària afavoreixen la mobilització del coneixement de l'UGI al seu entorn d'influència. En aquest curs, cal destacar la celebració del desè aniversari del programa de càtedres i aules, que va tancar l'any 2023 amb 43 projectes actius. Aquesta connexió amb el territori es reforça amb la tasca continuada que despleguen la Fundació Universitat Jaume I Empresa, la Fundació General i la Fundació Isonomia, que contribueixen a una millor prestació dels serveis de l'UGI. L'UGI ha avançat en el seu compromís amb els valors universitaris amb l'aprovació del model d'aprenentatge-servei, el programa de promoció en matèria de conciliació corresponsable, el model i pla de cooperació al desenvolupament i la posada en marxa del programa RefugiPau, adreçat a persones refugiades. En la promoció de la igualtat i la cultura de la tolerància zero davant de les violències, s'ha estès el nombre de persones de confiança del protocol d'assetjament i s'ha dissenyat i presentat l'aplicació UGI Pride. La cultura també s'integra com a valor i com a referent en la vida universitària a través d'UGI en Cultura, un model obert a la societat, on el Paranimf es consolida com a espai escènic singular i de gran projecció social. En el marc de la Universitat d'Estiu 2024, amb protagonisme de la internacionalització universitària, la qualitat de l'aire i la literatura, també es va celebrar la velada Converses al Mediterrani, amb un notable èxit. L'UGI manté com a objectiu incrementar les competències en llengües de la comunitat universitària i s'han creat nous espais web, un d'aquests dedicat a les normes de castelló. El programa Alumnissa UGI, que fomenta la relació amb l'antic alumnat, consolida el seu creixement amb quasi 33.000 membres. L'activitat esportiva al campus es desplega amb una clara orientació a la salut, la formació i la competició.
Les instal·lacions esportives han superat els 255.000 accessos i més de 9.500 persones han participat en les activitats organitzades durant l'any 2023. En aquest curs, la Universitat Jaume I ha aprovat el primer Pla de Responsabilitat Social Universitària orientat als Objectius de Desenvolupament Sostenible. El campus ha millorat la seva capacitat amb l'edifici d'investigació 2, on es desenvoluparan activitats intensives de recerca en l'àmbit de les ciències experimentals i la tecnologia i facilitarà l'atracció de talent investigador. Amb aquest edifici, l'UGI és la primera universitat valenciana a obtenir la màxima certificació de sostenibilitat. A més, s'ha avançat en la construcció del Centre d'Innovació Educativa i Tecnologies Digitals. En aquest àmbit de les infraestructures, s'han cobert les pistes multiesportives a l'aire lliure i s'ha acabat la rehabilitació de la façana de la Llotja del Cànem, la seu de la ciutat. Complint el compromís per la sostenibilitat, l'UGI ha registrat el menor consum energètic dels últims 20 anys i ha triplicat l'energia fotovoltaica produïda. En aquest curs, l'UGI s'ha convertit en l'única universitat de la Comunitat Valenciana i una de les 10 universitats espanyoles amb tots els centres acreditats institucionalment per ANECA. Pel que fa a la governança, en un curs d'intensa activitat normativa, es va iniciar el procediment de reforma dels estatuts per adaptar-los a la LOSU i s'ha incrementat la connexió amb la societat, comptant amb la col·laboració i el suport del Consell Social. Aquesta memòria del curs 2023-2024 constata l'esforç col·lectiu per a impulsar les capacitats formatives, investigadores i de transferència del coneixement de la universitat i, així, respondre les demandes de la societat. La Universitat Jaume I de Castelló reafirma la seva responsabilitat social com a institució d'educació superior i investigació i manté la voluntat de contribuir al progrés responsable a través de la generació de coneixement, la innovació i el compromís social i cultural amb el seu entorn.